També per fer-me una entrevista que em va fer molta il·lusió en Oxidat, que es va publicar a Sapiència. Sí, es va publicar la revista Sapiència i també aquí al CAUC es va publicar la seva versió en català. Així que també, moltes gràcies a Francesc i moltes gràcies al CAUC també per publicar l'entrevista en català i per convidar-me avui. Abans me comentava Francesc que el CAUC és una entitat dels anys 70, que sí, els anys 77-78 va néixer. Que té més de 40 anys, i també enhorabona a tots els membres i tots els socis, perquè crec que feu, malgrat totes les adversitats que tenim aquí a Catalunya i que hi ha també a Occitània, crec que feu també una gran feina en totes les conferències, els cursos d'occità, etc. Moltes gràcies també a tots els que heu vingut avui aquí, també a l'Oriol, a Josep Maria, que són companys de feina, són també amics, i també a tots vosaltres. Deixeu-me també explicar-vos que el llibre que presentem avui, que és la biografia d'Artur Blader, tot i que l'intentarem centrar en aquesta etapa de Montpeller, forma part també d'una beca d'estudi sobre la figura d'Artur Blader i de Zumbila. Aquesta va ser la 6a beca que es va fer, les anteriors havien estat més, també si us interessa, des d'un punt de vista potser més literari, i aquesta, podríem dir, des d'un punt de vista més històric, més centrada en la seva biografia. És una beca que impulsa el CERE, el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, que ho fa també conjuntament amb el Departament de Cultura, l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, que és també el lloc on el seu fill, fa també uns 10 anys, que justament està arribant ara, i tindrem també l'honor de comptar amb la seva presència. És també l'arxiu que fa just més o menys uns 10 anys, on el seu fill va deixar el llegat del seu pare, que hi ha també molts documents, moltes cartes i molts manuscrits. I que és una beca també que compta amb el suport de la Universitat Rovira i Virgili, de l'Ajuntament de Benissanet, del poble natal de l'escriptor, de l'Ajuntament de Móra d'Ebre. I deixem-me dir també que el llibre que presentem avui és una coedició entre el mateix CERE, entre el mateix Centre d'Estudis i Occitània Edicions, i que també ha rebut el suport del COMEBE, del Memorial Democràtic, de la Direcció General de la Memòria Democràtica i d'Òmnium Cultural de les Terres de l'Ebre. I això, també moltes gràcies al senyor Artur i a les seves netes, també que arriben ara per la seva presència. Crec que no em deixo ningú dels agraïments, que sempre se'n mal deixar segur. La conferència pròpiament dita, volia comentar-vos que la dividiré en 4 parts. Les 3 primeres parts fan referència a la vida de l'Artur Blader i Zumbila, i com que estem aquí al CAOC, al Cercle Catalano-Occità, i el Francesc m'havia demanat lògicament de centrar-la més en la part de Montpeller, faré una primera part de la vida d'Artur Blader abans de l'etapa de la vida de Montpeller, la segona part, que jo crec que pot ser la que us interessarà més, que estarà centrada en la seva etapa a Montpeller, una tercera part de la vida després de Montpeller i una quarta part, diguéssim, de les conclusions a les que he arribat amb aquest llibre, i també m'agradaria explicar-vos. Deixeu-me dir també que no és una cosa forçada, tot i que Artur Blader només va passar 3 anys a Montpeller i em va viure, si ho dic bé, 88. Diguéssim que cronològicament, quantitativament, són molts pocs anys, però vol dir que no és una cosa gens forçada, ans al contrari, perquè aquells anys de Montpeller, com tractaré d'explicar avui, van ser segurament els anys més importants i més fonamentals de la seva vida, i també el lloc i els anys on van sortir la majoria dels seus llibres. I comentar-vos també que si després teniu alguna pregunta, estem aquí al centre, al CAOC, segurament vosaltres en sabeu més d'Occitània, si voleu comentar després qualsevol cosa, també farem un torn obert de paraules. Bé, entrant una mica en matèria, Artur Blader i de Zumbila va néixer l'any 1907 a Benissanet, a l'actual comarca de la Ribera d'Ebre, i ell va passar la seva, podríem dir, infància i la seva adolescència. Durant aquells primers anys va tindre la influència de diferents persones que el van marcar molt. M'agradaria destacar la influència del seu avi Enric de Zumbila, que era un home de lletres, que era un amant de la lectura, i que li va deixar una herència molt important, que va ser aquest amor pels llibres i per la lectura. I també al costat d'ell va tindre la influència de dues persones
que inicialment podríem dir que no va conèixer, que no eren d'un entorn familiar, que van ser Marcel i Domingo i que va ser Antoni, Rovira i Virgili. Podríem dir que Marcel i Domingo el va influenciar més des d'una raó més pràctica, més des d'aquell republicanisme que va ser molt important a les Terres de l'Ebre, que es va dir marcelianisme, i que va influenciar molt al jove Artur Blader. I al seu costat podríem dir que Rovira i Virgili també va tindre la seva influència, però més des de la raó teòrica. De Rovira i Virgili, Artur Blader va agafar una mica l'estil, diguéssim, a l'hora d'escriure, que en tots els casos és un estil molt clar i un estil molt senzill, tot i que molt interessant. I també de Rovira i Virgili, llegint articles a la publicitat, al periòdic d'Acció Catalana, que era el partit d'aquell moment de Rovira i Virgili, o a la Nau, va agafar també les idees, podríem dir, més de catalanitat, que no va trobar tant en el seu avi o en Marcel i Domingo. Per exemple, Artur Blader explicava que el llibre del principi de les nacionalitats va ser una mica la seva bíblia del catalanisme quan era petit i que d'aquell llibre i d'altres llibres de Rovira i Virgili va agafar la definició del catalanisme o del catalanista, que segons Rovira era aquell català que tenia la consciència nacional de ser. En tot aquest bagatge, també en les tertúlies que el seu avi feia amb els seus amics a Benissanet, en tots els seus llibres i en tot aquest pòsit, aquell jove Artur Blader tenia un somni, que era el somni de ser periodista, era el somni de ser escriptor, i perseguint aquest somni va fer cap aquí, va fer cap a Barcelona. Aquí va intentar treballar a la redacció d'algun periòdic, ni que fos començant escombrant, que és com començaven molts joves en aquell moment al periodisme, però tot i així no va tenir la sort d'aconseguir-ho, tot i que per influència de la Cinta Font, que acabaria sent la seva parella, va estudiar aquí a Barcelona també com a practicant en medicina i també uns anys més tard, cap a l'any 1928-1929, va fer també el servei militar aquí a Barcelona, diguéssim, dins del cos de sanitat, havent fet aquest estudi de practicant en medicina. Tot i això, la mort del seu avi l'any 1909, que segurament era la persona més important de la seva jovenesa, el va fer retornar a Benissanet també per estar amb la seva àvia, i això va fer també que, tot i que havia col·laborat a la premsa comarcal, havia col·laborat al periòdic de Gandesa, a l'arribada també de Móra d'Ebre, al llamp de Gandesa, perdó, a partir d'aquell 1929 és quan ja comença també a involucrar-se a nivell cultural, a nivell periodístic, però també a partir de la caiguda de Primo de Rivera també a nivell polític. L'any 1930, quan cau la dictadura de Primo de Rivera, aquell republicanisme que feia molts anys que estava a l'oposició, tant a la dictadura com a la monarquia d'Alfons XIII, se va reorganitzar cada vegada amb més força. A les Terres de l'Ebre també podríem dir sota el paraigua de Marcel i Domingo. I Artur Blader, tot i que era llavors molt jove, tot i que comptava en 20 i pocs anys, en 24, 23, 25 anys, va ser també un dels reorganitzadors d'aquest republicanisme a la Ribera d'Ebre. Ho va fer també al costat d'altres personatges, com Martí Rouret, que era també un de les persones també importants a la seva vida, i va ser, per tant, un dels dirigents del republicanisme local i comarcal. Com sabeu, l'any 1931, d'una banda se va constituir l'Esquerra Republicana de Catalunya, també aquí a Barcelona, a Sants. Tant Artur Blader com els seus seguidors, com la resta del marcelianisme, també s'adheriran al nou partit, tot i que hi haurà unes tensions internes entre Marcel i Domingo i l'Esquerra Republicana. I també, com sabeu, aquell 1932 quan se proclama la República. Aquestes tensions internes se saldaran en la sortida de Marcel i Domingo del partit, d'Esquerra Republicana, i en la sortida també de tots els seus seguidors, els marcelianistes, tot i que alguns, com Artur Blader, continuaran dins del partit. I com que Marcel i Domingo era molt fora Tortosa, i llavors Esquerra Republicana pràcticament no existia aquell any 1932, al seu partit li van encomanar una missió molt complicada a Artur Blader, que era anar a Tortosa, i intentar organitzar la formació al centre neuràlgic ebrenc. Per tant, aquell 1932, Artur Blader va a Tortosa, intenta i treballa per l'organització de l'Esquerra Republicana de Catalunya, és president dels jurats mixtos de treball
seré també funcionari de la Generalitat, a l'Oficina de Recaptació de Contribucions. Col·laborarà també a la premsa de Tortosa, per exemple, al setmanari Marxista Lluita. I amb el cop d'estat militar del 18 de juliol de 1936, Artur Blader, que estava treballant a l'Oficina de Recaptacions de Contribucions de Tortosa, té una mica la intuïció política de pensar que comencen uns dies, diguéssim, molt convulsos i molt determinants per a la història, com realment va ser, i aquell dia, a la seva oficina, com que tot l'estat va quedar, diguéssim, saturat pel cop d'estat, va començar a escriure un dietari on ell explicava la seva vida, però també la vida política, la vida cultural, que l'envoltava i una miqueta més de tot el país. I jo crec que és un fet important perquè a partir d'aquell dia serà un dietari que més o menys, de forma poc interrompuda, anirà escrivint durant tota la seva vida. Tot i això, amb el cop d'estat, Lluís Companys, que era el president de la Generalitat, va formar un nou govern, un govern de guerra. En aquell govern, Martí Rouret va ser conseller de la Generalitat i Martí Rouret va nomenar com a secretari personal seu Artur Blader. I per tant, aquell estiu del 1936, Artur Blader va anar a Barcelona per a fer de secretari personal del conseller Rouret i entre els anys de 1936 i 1938, quan ell va treballar al pati d'estrangers, al Palau de la Generalitat, va ser també important perquè en aquell moment aquell jove, podríem dir més de comarques, va entrar en contacte en aquesta elit dirigent del republicanisme catalanista. L'any 1938 va ser cridat a Files i com que havia treballat havia fet sanitat, ell va estar al monestir de Montserrat, entre altres llocs, que havia estat convertit en un hospital de sanitat. I finalment també va estar a un petit hospital militar a Ribes de Freser i és quan es va exiliar en la derrota republicana aquell febrer del 1939. Aquell dia, al seu dietari, Artur Blader va escriure que avui, 8 de febrer de 1939, he passat la frontera pel Coll d'Ares. He trepitjat en el transcurs del dia la ratlla invisible on comença l'expatriació. Res no ho indica, ni la terra ni el cel, que són el mateix, però el fet és cert i ple de conseqüències. El panorama que puc contemplar des d'ací és d'una immensa i glasada desolació. Artur Blader va creuar la frontera amb Pi Sunyer, que havia estat company seu a l'exèrcit de sanitat, va fer cap a un camp de concentració, a l'altra banda de la frontera, de Ribes de Freser, a Arles del Ter, i, segons també com continuava relatant el seu dietari, amb el grup de catalans, els darrers de la cua, he entrat a formar part del seguici famèlic i així he consumat, enmig de l'egoisme comú, la meva despersonalització. En un naufragi, i ja amb l'aigua al coll, tots els nàufrags són iguals. A partir d'allà, Artur Blader, com totes les persones que havien tingut la desgràcia de perdre la guerra i de començar l'exili, va intentar, diguéssim, sobreviure. Va anar a Perpinyà, on tenia el seu amic Martí Rouret, que ja estava al Centre Català de Perpinyà, i va intentar, per tots els mitjans, intentar sortir del camp de concentració d'Arles del Tec, per crear també una forma d'evitar camps de concentració molt pitjors, com va ser, per exemple, el d'Argelès, com molt bé sabeu. Finalment va aconseguir un permís, va abandonar legalment el camp d'Arles del Tec i es va poder instal·lar temporalment a Perpinyà. Allà a Perpinyà, la primera cosa que va fer va ser intentar posar-se en contacte amb la seva dona i també el seu fill, que s'havien quedat a Barcelona, i jo crec que l'impacte emocional va ser tan gran que durant unes hores se va quedar una mica defallit. Va trobar un doctor, que era el doctor Soler i Pla, que una mica, en les seves paraules, el va intentar reanimar. I les seves paraules van ser que li va explicar Artur Blader que vos, igual que jo i que milers d'altres, som com supervivents d'un gran naufragi que encara lluiten contra el mal temps. Deixem de banda les causes i les culpes i sapiguem mirar la realitat de cara com els antics afrontaven el destí. Mentre serem vivents, la història continuarà per a nosaltres. Penseu que això d'ara, ací i allà, passarà, com tot passa, i que l'adversitat en farà forts. Vora trobareu els vostres, vindran temps millors
l'època actual semblarà només un malson. Penseu també que, a la curta o a la llarga, se'ns farà justícia. No hem estat tan bons com els nostres ideals, però tampoc tan dolents com diuen alguns. Tot s'aclarirà, ja ho veureu. En aquelles balsàmiques paraules, Artur Blader va poder recuperar la força i va també tenir la sort de contactar amb un jove amic que era català, però que era també francès, que havia conegut en aquella Barcelona dels anys 20, de la dictadura de Primo de Rivera, que havien sigut companys de feina, que es deia Estrada, i Francesc Estrada en aquell moment vivia a París i va acollir el seu vell amic dels anys de l'adolescència a París. Hi havia un petit problema, que era que els refugiats tenien prohibit estar a la capital francesa i per aquesta raó Artur Blader, que va estar uns 2 mesos a París, intentava per tots els mitjans passar el màxim desapercebut possible, passava aquelles hores llegint, moltes vegades llegia al metro sense rumb, intentant no ser descobert per la policia, i vivia en aquesta angoixa permanent. Al seu diari escrivia que els diaris parlen de la tragèdia dels camps de concentració, Argelers, el Barcarès, Sant Cebrià, Set Fonts, d'altres encara, i de l'estat d'esperit dels concentrats, amb molts d'ells malalts, molts despistats, indignats. Amargor, tristesa, indignació. Heus ací expressat en sentiments el panorama actual als camps de concentració. Un altre sentiment és l'odi. Odi a l'enemic, a França, al món. Odi, fins i tot, al compatriota i a l'amic si han pogut defugir la barraca on han fugit. Som insolidaris en la victòria i en la desfeta. Si mai hi ha hagut unitat, ni tan sols als camps de combat, ara la sorra dels camps de concentració haurà fet eixorca, qui sap per quant de temps, qualsevol llavor conciliadora. Enmig d'aquelles paraules que ell escrivia al seu diari i enmig d'aquella desesperació, li va arribar notícies que s'estava organitzant una residència per a polítics, per a periodistes, amb l'objectiu de fer mantenir la cultura catalana, i en això li van recomanar d'anar a Tolosa, on va arribar el 28 d'abril d'aquell any 1939, i finalment, 2 dies més tard, el 30 d'abril, va arribar a Montpeller, que era una de les ciutats també on s'estava organitzant aquella residència. Allà va trobar a un conterrani seu de la Ribera d'Ebre, que era Lluís Bru i Jardí, que li va explicar literalment que aquesta ciutat ens és més favorable als catalans que Perpinyà o que Tolosa, on és molt difícil d'obtenir permís de residència. Així, en canvi, gràcies a determinades circumstàncies i la bona disposició de les autoritats, hi ha manera de legalitzar l'estada d'aquells que, pel fet d'haver tingut un càrrec oficial o un prestigi polític, artístic o literari, són prèviament avalats per la Fundació Ramon Llull, constituïda a París, la qual els passa també un subsidi que els permet de viure modestament, sense afectar el pressupost de l'estat francès. D'altra banda, molts montpellerencs, en general, veuen amb molt bons ulls la nostra presència ací, particularment els felibres, els quals ens consideren occitans i, per tant, gairebé com compatriotes caiguts en desgràcia. Com explicava aquestes paraules de Lluís Bru, la Fundació Ramon Llull havia estat creada a París pel president de la Generalitat, per Companys, per Esbert, per Pi i Sunyer, per Dauer, i va ser regida per un patronat que va estar dirigit per Pompeu Fabra. I aquella residència dels intel·lectuals catalans de Montpeller va ser dirigida per Manuel Alcántara i Gusat i va comptar amb el suport molt important dels felibres i del professor Jan Amade. L'objectiu, com comentava, era intentar assegurar la continuïtat de la cultura catalana. Tenia previst o tenia capacitat inicial i pressupost inicial per a acollir uns 400 refugiats, tot i que finalment ne va acabar acollint un miler. I també cada refugiat, fos gran o petit, rebia un subsidi també de 10 francs mensuals. Com us comentava, la Cinta Font, la dona d'Artur Blader i també el seu fill Artur Blader i Font, estaven a Barcelona. Ells també van intentar exiliar-se, en un primer moment van intentar creuar la frontera, podríem dir més per la carretera,
El que passa que el petit Artur se va posar malalt i això va fer que haguessin de tornar a Barcelona, tot i que finalment, el 12 de juny, contractant una guia de muntanya, van aconseguir creuar la frontera per la Molina i finalment la profecia del doctor Soler, que us comentava abans, se va complir i tots tres se van poder retrobar a Montpeller i van poder passar a viure a la residència dels refugiats catalans. Com comentava també al principi, una vegada Artur Blader s'havia pogut reagrupar la seva família, va aprofitar molt el temps. Va conèixer personalitats també molt importants, va conèixer el Rovell de l'Ou, d'aquesta intel·lectualitat catalana refugiada, va parlar durant els primers dies en Puig i Cadafal, que va trobar a la Biblioteca Municipal, que era el lloc on ell passava moltes hores. Va també entrar en contacte amb Rovira i Virgili i també el 29 de juliol van arribar a Montpeller Francesc Pujols, que serà també un personatge fonamental en la vida d'Artur Blader. Molts d'estos refugiats, com que no tenien permís de treball i no podien treballar, estaven moltes hores als cafès de Montpeller. Un d'ells era el Cafè de l'Esplanada, que era el cafè on se trobaven molts de refugiats catalans, i un d'ells, que era el periodista Màrius Aguilar, va explicar al número 114 de la Revista de Catalunya, que s'editava a Buenos Aires, explicava que els catalans de Montpeller juguen al bridge, a la manilla, als escacs, al tuti, juguen hores i hores, que ningú no recrimini ni repeteixi el que va ser dit en venir a Montpeller i trobareu el Parlament català reunit en sessió de manilla permanent. Allà, també, a part d'aquests jocs en els que passaven el temps, també es feien tertúlies importants. Moltes es feien a la plec de Francesc Pujols, que era un home d'una gran personalitat, i moltes també plegaven al mateix Aguilar, també a Francesc Riera, que havia estat un dels líders rabassaires de Martorell, a Manuel Galès, o al poeta de Reus, Josep Maria Prous i Vila. En aquest magnetisme que tenia Francesc Pujols també va plegar uns quants estudiants al seu voltant i Pujols va també donar unes conferències al Ridge Tavern sobre el seu sistema filosòfic que ell anomenava la pantologia. I també molts d'estos estudiants o molts d'estos joves que escoltaven Artur Blader, entre ells també, que escoltaven a Francesc Pujols, entre ells també Artur Blader, van començar el curs 1930-1940, el curs d'estudiants estrangers, que es feia a la Facultat de Montpeller, i que eren curs també totalment subvencionats per als catalans o per als refugiats en general. Artur Blader, per tant, va començar a estudiar a la Universitat de Montpeller, al costat també de figures importants com Heribert Barrera, com Alexandre Cirici, com Josep Maria Lledó, Josep Maria Corredor o com Teresa Rovira, que era la filla d'Antoni Rovira i Virgili. Molts catalans també es trobaven al Gran Cafè de Montpeller, al Cafè de l'Esplanada. Allà, el 12 de juny, Artur Blader va retrobar a Rovira i Virgili a la Biblioteca Municipal, que, com us diem, en lloc també on es trobaven altres col·legues com Rafael Moragas, com Humbert Torres, o com Camil Companys. Aquelles conferències que donava Francesc Pujols van quedar tallades perquè l'1 de setembre Alemanya va envair Polònia, després d'haver fet, com sabeu, algunes invasions prèvies a alguns altres llocs, i això va provocar que davant la passivitat de França i d'Anglaterra, finalment, el 3 de setembre, les potències, podríem dir aliades, li van declarar la guerra a Alemanya. Tot i això va ser una guerra, podríem dir, inicialment sense canonades, i més o menys la vida va continuar. Aquella residència dels catalans va poder tenir un estatge propi, que va ser el Centre Cultural Català, a la Rua del Petit Saint-Jean. Podeu imaginar-vos un vell edifici al vell Montpeller. Hi havia un primer pis, que era una sala de conferències, hi havia un consultori, hi havia una barberia, hi havia una sastreria, i al segon pis hi havia també dormitoris. Però com que hi havia tants i tants refugiats, la resta de famílies refugiades, com la de Blader i Font, vivien també en altres pisos al llarg de Montpeller, que eren també pagats per la residència dels intel·lectuals catalans. El 8 de novembre se va formar un patronat que va ser de la residència, que va ser presidit per Pere Mies, amb diputats com Pere Lloret o com
com el mateix Martí Rouret, i que va ser constituït en un acte de presa de possessió en el mateix president Lluís Companys, que va venir també de París. Allà, com que l'objectiu era intentar mantenir la cultura catalana, se van fer conferències com la del doctor Docon, exposicions com la de Martí Porta, Alexandre Cirici, Jaume Picas, Juli Roseuro, Francesc Espriu, Roser Bru o Tomàs Artí. Aquell cafè de l'Esplanada que us comentava, on se reunien els refugiats, va acabar tancant, però tots els refugiats se van continuar trobant al Gran Cafè de Montpeller, que estava a prop del Teatre Municipal, al passeig de l'Esplanada i a la plaça de les Tres, a la plaça de la Comedia. Aquell mes de setembre, tot i que, com us comentava, els refugiats no tenien permís de treball, va arribar la temporada de la verema, que era molt important al migdia de França, i aquell grup de refugiats temporalment van poder treballar durant 10-15-20 dies a la verema, perquè moltes vegades també el subsidi que rebien moltes vegades no arribava o no arribava almenys puntualment. A partir de l'octubre, aquell subsidi ja no venia per part de la residència, sinó que venia per la Junta d'Auxilio de las Repúblicas Españoles, que era de Prieto, i també a partir del 3 d'octubre la família Pla de Font se van traslladar a una casa, que era la Roumic, que si ho dic bé no significa formiga en occità, al barri de Figueroles, i allí van conviure en Rouret i també amb Francesc Pujols. Com explicava també Artur Blader al seu dietari, referència al seu amic Pujols, menjàvem a la mateixa taula i podíem parlar hores i hores. Cada vespre, havent sopat, el senyor Pujols i jo, cara a cara, restàvem sols a la taula del menjador. Libàvem. Ell parlava i descabdellava. Les converses duraven fins a altes hores de la matinada. Després, si feia bon temps, sortíem a regar els rosers o simplement a estirar les cames i a mirar els estels. Com us comentava, Artur Blader va aprofitar molt el seu exili a Montpeller i també en aquell tombant de l'any 39 a l'any 40 va col·laborar a la premsa catalana exiliada. Va col·laborar, per exemple, al Centenari del Poble Català, que des de París estava dirigit per Jaume Miravilles, i també al costat de Rafael Tassis, d'Antoni Andreu i Abelló, i també que comptaven articles de Rovira i Virgili, de Josep Maria Paulet o del mateix Artur Blader. Va col·laborar també a la mateixa revista de Catalunya, per exemple, escrivint el poema Quim Mirador de Montserrat, que feia referència a la seva estada al monestir de Montserrat durant la Guerra Civil, i també va col·laborar a la revista Catalunya o al Ressorgiment de Buenos Aires. Com us deia, un dels llocs predilectes seus era la Biblioteca Municipal de Montpeller i al seu dietari continuava escrivint: el refugi de la biblioteca no ens va mancar. Sovint, Rovira i jo érem dels primers. Sèiem a la mateixa taula i parlàvem mitjançant paperets escrits. Ara em dol no haver-los guardat, però jo respectava el seu treball. En aquella situació, el millor remei contra l'angoixa i la incertesa era l'activitat, qualsevol forma d'activitat. Per la meva part, jo feia tot el possible per aplicar una recepta d'una manera intensiva. Anava a les classes de l'Institut dels Estudiants Estrangers, llegia, tenia converses, diguem-ne de treball, amb Francesc Pujols, que m'explicava les seves idees, de les quals prenia notes. I per si no fos prou, l'amic Terrer, aleshores monitor en una escola de xofers, m'ensenyava a conduir un camió, amb la idea que, segons com anessin les coses, aquesta coneixença em podria ser útil. Com veieu, Artur Blader, tot i l'activitat política que havia tingut durant la seva jovenesa, als anys 20 i als anys 30, jo crec que també segurament a causa del trauma de la Guerra Civil va quedar molt apartat de la política i va dedicar totes les seves energies a la cultura i a la lectura i al treball intel·lectual, però tot i això la vida política continuava i aquella primavera del 1940 Companys va intentar formar un govern català a l'exili i tot i que no ho va aconseguir, sí que va constituir el 18 d'abril un Consell Nacional de Catalunya, que va ser presidit per ell mateix, com a president de la Generalitat, i que va tenir de consellers, per exemple, a Pompeu Fabra, a Rovira i Virgili, a Paus i Pagès, a Serra Hunter o a Pi Sunyer.
Vos comentava també que el setembre del 39 havia començat la Segona Guerra Mundial, tot i que encara podríem dir s'havien disparat molt poques canonades. És el que anomenaven la Drôle de Guerre o la Guerra de Roma, però això va quedar també tallat a partir de l'abril d'aquell 1940. El 25 d'abril Hitler va atacar Dinamarca i Noruega i podríem dir d'una forma molt agressiva. A partir del 10 de maig va envair també Holanda i va envair Bèlgica. Les potències aliades no podien fer res per aturar-lo i el 14 de juny, sense massa col·lisió, els nazis van entrar a París. Això per als francesos en general i per als occitans en general podeu pensar que era font d'una gran preocupació i també pels refugiats que hi havia a Montpellier. Ells van dir que allò va ser els dies de la por, o en paraules de Francesc Pujols, allò va ser l'apocalíptica mania. I en paraules de Blader, jo, com tothom, a més de lletres d'amics, retalls del poble de català, suspès amb la invasió d'Alemanya, de revistes catalanes d'Amèrica i d'una important quantitat de notes i esborranys, guardava les còpies del llibre La ciència universal catalana a través de Francesc Pujols, escrit en col·laboració amb aquest gran amic. Sortosament, l'original havia ja estat enviat a Amèrica per dicte de Joaquim Ventalló. I fins i tot molts papers, d'acord amb Pujols, molts papers dels que havia escrit Artur Blader van ser soterrats gràcies al professor Jan Amade a la facultat de la mateixa biblioteca. Diguéssim que en la invasió, com sabeu, en la invasió alemanya de França, va quedar la França, que li diuen la França ocupada, va quedar també la França, entre cometes, lliure, la França de Vichy, que és on se va formar el govern del general Pétain, que és també on va quedar Montpellier i els refugiats que hi havia. El 22 de juny, Pétain va signar l'armistici amb Alemanya i un altre dia 22, de 2 mesos més tard, del mes d'agost, se va produir també un fet important per als refugiats, que va ser el pacte entre el general Pétain i el general Lázaro Cárdenas, que era el president de Mèxic, segons el qual Mèxic enviaria els subsidis als refugiats espanyols. En paraules d'Artur Blader, que escrivia el seu dietari, fou com tornar de mort a vida. D'aquell hora ençà, els subsidis als exiliats es van rebre, més o menys regularment, i encara no sempre, per a saber per quines raons, a través de l'ambaixada mexicana a Vichy. Val a dir que tant com l'ajut material comptava el suport moral i l'esperança de poder sortir del gorg sobre el qual planava sempre l'ombra sinistra de la Gestapo, de les companyies de treball transportades a Alemanya, dels camps de concentració on la gent moria o era sacrificada inhumanament. Davant d'esta angoixa, els refugiats catalans continuaven la seva activitat cultural, per exemple, les conferències que va reemprendre Pujols, que eren les del Richthaber, que les va donar a la mateixa casa de la Rumic, on vivien amb Artur Blader, i també en continuaven assistint Alexandre Cirici, Heribert Barrera, Joan Gonfalus, Jaume Picas i Ventosa i Pirilla. Blader també assistia a aquestes conferències, continuava escrivint el seu dietari. El simple fet de poder sobreviure i de passar una hora més semblava un miracle. Dia rere dia encaixaven els cops, les males notícies, una altra restricció, un altre motiu de témer. No tothom va poder suportar-ho. Així, a Montpellier mateix, se'n va suïcidar, com aquell que diu davant dels ulls, l'amic Camil Companys. Camil Companys era el president de Lluís Companys, que com sabeu era el president de la Generalitat, i Camil Companys se va suïcidar al moment que va saber que les tropes alemanyes havien capturat el seu germà i que seria deportat a Espanya, on seria finalment afusellat. Totes aquestes notícies, com també uns dies després la mort del president de la República, de Manuel Azaña, van consternar a tota la comunitat refugiada. Però com que ells tenien un refugi, que era el refugi de la cultura, se continuaven reunint, per exemple, a la Ches Henry, que ells anomenaven, o que també s'anomenava el Cafè Aragó, que era un cafè molt singular, de fusta, també ho podeu imaginar unes botes de vi enormes, que tenien també pintades la senyera, i segons el seu descobridor, que era Prous i Vila de Reus, allà mateix, segons ell, és on havia nascut Jaume I el Conqueridor. I també una mica al recer de Francesc Pujols també se reunien aquells poetes
com Rafael Moragas, com Màrius Aguilar, com Manuel Galegues, Joan Loperena, Joan Rossinyol o Joan Confaus. Aquella tardor també Artur Blader va reiniciar el curs d'estudiants estrangers, era ja el curs 1940-1941, però també, com els dia Francesc Pujols, els dia que estava estudiant pafudellats, perquè com els dia, en una de les seves anècdotes la situació era bastant tràgica. Blader continuava anant a la biblioteca municipal, allà continuava trobant Antoni Rovira i Virgili. Antoni Rovira i Virgili en aquell moment era president del Parlament de Catalunya a l'exili, perquè segons la llei, al morir Companys, Josep Irla, que era el president del Parlament, va substituir a Companys com a president de la Generalitat, en la qual cosa Rovira i Virgili el va substituir com a president del Parlament. Segons Blader, per a un home com Rovira i Virgili, no hi podia haver al món de l'exili una ciutat més propícia que Montpeller per al seu treball d'escriptor i d'historiador, no solament per la seva vinculació amb Catalunya, sinó pel seu prestigi universitari. La fama de les escoles, així com la seva catalanitat, remunta al segle XIII. Com us deia, Montpeller va ser molt important per la vida d'Artur Blader, però també molt important per la vida també dels seus companys d'exili. Montpeller era una ciutat acollidora i gairebé catalana, on van néixer Jaume I el Conqueridor i on les passes de Ramon Llull i Arnau de Vilanova havien presidit les nostres. Una ciutat de gran prestigi universitari, de professors i estudiants, de biblioteques i museus. Crec que una frase que resumeix molt bé d'Artur Blader és la que diu que Montpeller fou per a nosaltres, els exiliats, un oasi de pau entre dues guerres. I en aquell oasi de pau, la tardor de l'any 40, van organitzar un altre cenacle literari, que era el de l'Ami Marius, no sé si, a veure, no pronuncio molt bé en francès o en occità, però ja em perdonareu, que era en tot cas hereu del de la Taverna d'Aragó, que era al carrer de la Biel i de Jacques d'Aragón, al barri medieval, i que estava a 50 passes del Palau dels Reis de Mallorca. Allò també era un centre felibrenc important. Allí també se reunien vells felibres i també se reunien a partir d'aquell moment aquell grup de refugiats catalans, que eren una mica els que us he anat citant: Pujols, Aguilar, Moragas, Emile Vigo, Lledó Figueres, Alexandre Sirisi, Agustí Carboruja, Heribert Barrera, Antonio Monet, Robert Tunent, Albert Rossinyol, Jaume Picas, etc. Els quals també se van incorporar a il·lustres com per exemple Pompeu Fabra. Eren tertúlies literàries, tot i que com escrivia Blader el seu dietari, al final la conversa es generalitzava sobre temes que ja no tenien res a veure amb la literatura. Els versos eren l'ideal, l'evasió, però la realitat acabava per imposar-se. La realitat era la guerra, la situació cada dia més difícil, els subsidis que no arribaven. La política tanmateix hi feia sempre un gran paper i era el tema que provocava més discussions. Artur Blader va escriure podríem dir un llibre de poemes que va titular La guerra dels meus 30 anys, que ho va fer quan estava al Palau de la Generalitat. Era un llibre que va ser prologat per Antoni Rovira i Virgili, tot i que el va perdre, i ell va continuar escrivint alguns dels versos que va escriure a un altre quadern, que va titular Versos de la guerra i de l'exili, i que també fa uns anys, si ho dic bé al centenari, l'any 2007, se van publicar en aquest llibre que també gràcies a la feina del seu fill, que finalment se va acabar titulant també Versos de la guerra i de l'exili, i alguns d'aquests poemes també són els que Artur Blader llegia en aquells cenacles literaris de Montpeller. Una mala notícia per a ell va ser l'1 de desembre de l'any 40, perquè Francesc Pujols, el seu gran amic, va deixar la casa on vivien, va deixar la Morrit, la Rumic, per traslladar-se al número 5 de la Rus de Savaix, i Artur Blader escrivia al seu dietari que Pujols ja ha sortit guanyant, però jo hi perdo, i no cal dir que ho sento. I perdo les habilitats impagables que m'han permès de recollir un botí considerable. A hores d'ara, les notes i els apunts que guardo de les converses amb el filòsof, a més de les que aprofito en aquest dietari, formen centenars de pàgines. Em consola pensant que potser ja n'hi ha prou, i que és aleatori que un dia o un altre, tal com pinten de malament les coses, pugui arribar a publicar-les. Aquell hivern del 1940-1941 va ser encara més fred que l'anterior, i val a dir que l'anterior encara havia sigut més fred que el seu anterior.
La família Blade i Font, com que moltes vegades, com us comentava, els subsidis no arribaven tard, podia sobreviure en l'ajuda de l'associació dels quàquers, també en la venda d'un tros de terra de Benissanet, que els van arribar, i també en una altra de les bromes de Francesc Pujol, els refugiats, amb aquell subsidi que els acabava arribant, se podria dir que podrien morir de renda. Tot i això, Blader va col·laborar en Rovira en un llibre, fent còpies en català, que era història de les institucions de Catalunya, en les quals va poder guanyar els diners. Els dilluns, tot i que Pujol havia marxat de la RUMIC, els dilluns continuaven treballant en el llibre que portaven entre mans. I una de les dates també més tristes va ser el 2 de febrer de l'any 41, quan van ser detinguts i van ser transportats al Teatre de la Comèdia Artur Blader i altres companys de l'Anne Màrius. Van fer cap a un camp de concentració, que era el camp d'Agda, a la barraca número 13, i com va escriure, jo crec que és també bastant significatiu el que va escriure Blader al seu dietari, que va ser el següent. Va escriure que tot és depriment, cadascú deixa la maleta allà on li sembla. Hi ha qui per coneixença o per instint de gos o de guineu, escull el lloc escaient, el racó arreixerà, sense escletxes per on passa l'aire. He recorregut la barraca número 13 del camp de concentració d'Agda de punta a punta. Hi ha crits, pols, mala olor. Al final trobo l'amic Moragas. Està visiblement empipat, amoïnat i desmoralitzat. Em diu que té fred al cos i a l'ànima. Estic passant l'hora més dolenta de la meva vida. No sé si és pel vent fred que passa per una escletxa o l'emoció que els ulls del crític s'humitegen. Agafa un pot de llauna que té a la vora, dona el teu tret, i amb els dits és por quelcom indefinit. Intento animar-lo amb una frase encoratjadora. Diuen que demà sortirem. I gairebé sense adonar-me'n, li allargo mitja presa de xocolata que m'he trobat a la butxaca. Moltes gràcies, diu com un infant, i comença a parlar amb melangia, com si reprengués la conversa del dia abans. En la nostra vida no val la pena de fer res, ni escriure ni pensar res, ni tan sols reaccionar contra el destí. Haver treballat tota la vida com un ruc per anar a morir en un camp de concentració. Quina broma. Segueix parlant en veu baixa mentre rosega la xocolata. Com veieu, són unes paraules d'una gran desesperació, però en aquell moment de desesperació, aquella nit al camp de concentració d'Agda va passar una cosa bastant espectacular, que la va també escriure Artur Blader al seu dietari. Imagineu-vos en un passadís de barraca la llum d'una espelma agonitzant, en Rafael Moragas, que era crític musical, i el tenor traginer mano a mano, tot el Rigoletto, tot el Barbiere, però sense interrupció, del recitatiu a l'ària, de l'ària a la romança, de la romança al duo. Moragas fa de tiple i fa de cor, dona les entrades al tenor, marca el retardando i els pianos, intercala anècdotes, i de tant en tant diu al seu partener: com més canteu, més afineu. A Gaiarre, voldria cantar entre fums i pols, quina gargamella. El tenor s'entusiasma, tornem-hi. Coneixeu aquell preludi, aquella ària, i així fins a les 2 de la matinada. No crec que una cosa així es pugui repetir mai més. Com veieu, els refugiats passaven de la més absoluta desesperació a una eufòria una mica enganyosa. Per sort, només van estar un dia tancats en aquell camp de concentració i l'endemà Artur Blader va tornar a la biblioteca municipal i es va trobar el seu amic Rafael Moragas assegut a les escales de la biblioteca. Ho va escriure també el seu dietari. L'endemà mateix del nostre retorn a Montpeller, amb la roba plena de puces, jo em vaig dur centenars entre les costures de la gabardina, vaig trobar el senyor Moragas al replà de la biblioteca municipal. Va parlar d'una manera gairebé sibilítica. Els mots li sortien fumosos i comprimits entre les dents i el bloquet de la pipa. No dono la culpa del que em passa a ningú, perquè la culpa és tota meva. La culpa sempre és d'un mateix. Soc a l'exili per raons de fidelitat, i en primer lloc de fidelitat als amics, de manera doncs que el meu únic delicte ha estat l'amistat. Artur Blader va arribar a casa després de la biblioteca i va tindre també una molt bona notícia, que va ser que van rebre una carta
de la delegació de Mèxic a Vichy que els autoritzava per anar a Mèxic, segons aquell acord que us havia comentat entre Petén i Cárdenas del 22 d'agost de l'any 40. En el seu amic Francesc Pujols van també començaven a acabar el llibre que portaven entre mans, tot i que Pujols volia tornar a Prada, que és d'on ell havia vingut, i Artur Blader escrivia al seu dietari que lamento d'una manera que no podria dir la decisió de Pujols. Serà una mancança molt difícil de compensar. Actualment, malgrat l'angoixa econòmica que cada dia va estrafent més el cercle, va ser una temporada feliç, completament endinsat en el treball. Durant tota la tarda a la biblioteca, recullo notes històriques sobre els catalans de Montpeller. A la nit escric o llegeixo, al matí escric o llegeixo. Moragas em deixa llibres, Pujol m'explica com eren els homes del seu temps. No tinc ni una hora lliure, vol dir que gaudeixo intensament. Posició egoista, si es vol, però que no fa mal a ningú. M'arriben llunyanament les impressions de la guerra. Sé que els meus compatriotes continuen anant al cafè de Montpeller. Ara no hi vaig, no tinc temps i em sé de memòria, tot i que s'hi parla. A les tardes, després de la biblioteca, passejo amb Moragas i una mica més tard anem al cafè d'Aragó. Després l'acompanyo fins a casa. Altres vegades ell m'acompanya a mi. La seva conversa és interessantíssima i matisada de recordances personals que ell reviu voluptuosament. Un altre dia significatiu va ser el 21 de març d'aquell 41, quan van anar a casa Fabra i li van proposar fer un llibre que s'havia de titular La llengua catalana a través de Pompeu Fabra, que seria una mica similar al que tenien enllestit, que era la ciència universal catalana, a través de Francesc Pujols. Val a dir que Pompeu Fabra, que era un home diguéssim prudent, inicialment no veia massa clar el projecte, i Francesc Blader, que moltes vegades la gent no sabia si parlava seriosament o parlava de broma, segons Artur Blader li va dir a Pompeu Fabra: no us preocupeu de l'obra de Blader, si s'ha de publicar en vida nostra, ell no ho farà sense la vostra fiscalització, però si vos moriu, aleshores ell tallarà com voldrà. I tota aquella petita broma, podríem dir, Pompeu Fabra va acceptar la proposta i van començar les converses tripartites entre Pompeu Fabra, que anava responent les preguntes de Francesc Pujols, i Artur Blader, que anava escrivint el seu futur llibre. Aquelles converses van començar a l'Animarius, però com que hi havia molta gent, van acabar també al Chetodó, que era un lloc molt més tranquil i al qual moltes vegades només tenien la presència amigable del poeta Carles Riba. Blader continuava anant a la Facultat de Lletres i amb tota aquella gent escrivia al seu dietari que jo m'hi trobo bé entre aquesta gent escèptica i amable, que practica un relativisme moral, que té correcció, que no ofèn, que no vol dominar el món i que somriu davant l'eloqüència i el redentorisme místic o revolucionari, nacional o estranger. Això em sembla civilització, sense ideals, sento preguntar-me dins meu. Però tot i aquella calma, sempre estava present la desesperació. I escrivia també que m'arriben sordament, sincopats, els planys dels meus compatriotes. La gent viu de pa i encara. No hi ha dia que algú no es quedi sense gas, sense llum. Hom veu les cares pàl·lides, amargues dels altres sense adonar-se que pot ser aquesta és la imatge que nosaltres reflectim. Hi ha qui parla de tornar a Espanya o de sol·licitar l'ingrés en alguna companyia de treball o àdhuc en un camp de concentració. Qualsevol cosa per sortir d'aquest impàs de gana i desesperació. Hom pensa que si això obeix a una tàctica és en efecte una tàctica refinada i que naturalment a la llarga reeixirà. En aquelles circumstàncies, fins i tot, com ell escrivia, alguns refugiats van tornar a Catalunya voluntàriament, en sorts diverses. Artur Blader va tornar a treballar a la vinya, va deixar aparcades les cròniques, la biografia de Fabra, els cursos estrangers, les lectures. Va ser uns mesos d'aquell 1941 en què veia pocs amics, tot i que un dia el seu amic Antoni Terré, de Bona d'Ebre, li va dir que havia escoltat per la ràdio que el 22 de juny de 1941 Alemanya havia atacat la Unió Soviètica
i això també produiria un altre gir a la guerra mundial que tant afectava a les seues. Van ser també en alguns moments la policia, els nazis també començaven a arribar a Montpeller, van ser també en alguns moments detinguts o entrevistats per la policia, com el 18 de setembre de l'any 41, en què Blader, Terré i Robret van declarar davant la brigada judicial que no feien accions subversives, tot i que el 7 d'octubre del 41 Blader i Pujols van començar també un llibre que no s'ha publicat mai, que era Descartes i August Comte en el pensament occità. Blader i Pujols eren, podríem dir, almenys des del meu punt de vista, eren racionalistes, eren també seguidors de Descartes, i sabeu també que Comte, que August Comte havia nascut a Montpeller, que era també un dels pares del positivisme. Van ser també, jo crec que entranyables, els dijous a la tarda d'aquella època, que els passaven a casa de Carles Riba i de la Clementina Arderiu, i que eren tertúlies molt, podríem dir, molt tranquil·les, de sobretaula, en Pompeu Fabra, amb el doctor Latestini, amb el professor Blasi, etc. Intentaré anar una mica ràpid. Sí que va ser també molt important, el 8 de desembre, en el desenllaç de la Guerra Mundial, com sabeu, que es va produir els fets de Pearl Harbor. Això va provocar també l'entrada dels Estats Units en la guerra i va començar a decantar una mica la guerra en favor dels aliats. I com que arribava aquell hivern que cada vegada eren més gelats a Montpeller, els refugiats, per intentar sobreviure amb les bromes, feien també la broma que també arribaria el general Hivern, que el general Hivern era l'URSS, que tenia l'esperança que acabés també derrotant a l'hivern a Rússia, a l'Alemanya nazi. Arribem així a l'any 42, que és l'últim any, podríem dir, de Blader a Montpeller, i va ser també l'any de la diàspora dels catalans de Montpeller. Un dels primers a marxar va ser Pujols, que ell va decidir tornar a Catalunya i tornar a la seva torre de les hores, de Martorell, que és també actualment a la Fundació Francesc Pujols. No cal dir que Artur Blader va posar molt trist i va escriure al seu dietari que hem mirat amb una certa emoció aquest bar, que és el bar on se trobaven Pujols, on potser no tornarem mai més i on tantes hores he passat en converses inoblidables. La meva relació amb aquest home extraordinari ha estat tan intensa que equival a un dels principals esdeveniments de la meva vida i de la meva formació intel·lectual. Ha estat per mi un amic i un mestre fins a un punt que ningú més que jo pot adonar-se'n. També durant aquell hivern, aquella primavera de l'any 42, van començar a córrer les notícies que hi hauria un vaixell portuguès que podria fer un viatge, que tenia una capacitat per a unes 800 persones i que podria fer un viatge també des de Marsella fins a Mèxic. I aquella sortida estava prevista per al 14 d'abril de l'any 42, que justament era l'11è aniversari de la proclamació de la República, aquell 1931. Artur Blader i la seva família i també molts dels seus amics van aconseguir, podríem dir, un passatge per a fer el viatge d'Occitània cap a Mèxic, però com ell va escriure al seu dietari, incomprensiblement, o per raons que val més no escatir, una bona trentena, famílies senceres, no van poder embarcar i van restar al moll, nàufrags en terra, veient com el vaixell s'allunyava i es perdia mar endins. Fou un veritable drama, i un altre retornar a Montpeller i recuperar els pobres mobles, les targetes de racionament i els tiquets, i l'esperança de tenir més sort en un proper embarcament. Com veieu, per causes desconegudes no van poder embarcar i van tenir que quedar-se uns mesos més a Montpeller. Ell continuava escrivint al seu dietari. El fracàs del 14 d'abril m'havia deixat un mal record i no pensava gaire en tornar a fer l'intent de tornar a embarcar. Al revés de la dona, de la Cinta Font, que no pensava en res més. No pensaven tampoc en res més la majoria dels que aquell nefast dia havien estat nàufrags en terra i els quals feien la pinya al cafè de Montpeller. En aquell cafè, la manca dels 200 o 300 catalans que havien pogut embarcar havia reduït considerablement el contingent dels habituals catalans
i aquesta desesperació de moltes cares conegudes decantava a la melancolia. Tot i això, un dels seus amics, que era Joan Confaus, li va escriure des del Marroc dient-li que havia sentit rumors que un altre Niassa, que seria un tercer Niassa, estava previst que faria un nou viatge des d'Occitània fins a Mèxic. Aquell estiu de l'any 42 arribaven moltes notícies confuses perquè hi havia molta més gent que volia embarcar, de les 800 places menys que hi havia al vaixell, que hi havia al Niassa, i això produïa una gran desesperació i una gran angoixa entre els refugiats. Artur Blader li va escriure una carta al seu amic Antoni Terrer, el 2 de setembre d'aquell any 42, i li explicava que sento molt el pessimisme de la teva nota i he renunciat a lluitar contra les ombres. Em queda una certa incertitud que avui i demà s'haurà esvaït tot. No sé l'estat d'esperit dels nostres amics, però ho suposo espantosament amarg. La gestió que m'anuncies avui, Tarradellas, que visitarà el cònsul, no m'inspira gaire confiança. Intentaré refer la meva vida de sempre. Si, com diuen, el subsidi s'estronca definitivament, la meva dona i el meu fill marxaran a Espanya. Després hi aniré jo, i així haurem passat una etapa de la nostra vida que ja saps que la considero un miracle. Tot i que elles podríem dir pessimistes paraules, el 3 de setembre va rebre una nova carta del Consolat de Mèxic que els permetia embarcar. Ràpidament va tornar a Marsella, van tornar a fer unes gestions burocràtiques que us podeu imaginar que eren molt feixugues, i el 7 de setembre van obtenir el passatge per embarcar a Marsella. Va escriure als seus amics a Rovira, a Riba, a Fabra i a Aguilar. Finalment, el 8 de setembre del 42, van salpar un altre vaixell, que era el Mareixal i el Tell, que feia el viatge inicial fins al Marroc, i al Marroc és on agafaven el vaixell per anar fins a Mèxic. Una vegada el vaixell va salpar del port de Marsella, Artur Blader escrivia al seu dietari que la gent congregada a la barana calla com si s'acomiadés amb la vista de Marsella i de tot el que sembla girar a l'entorn del vaixell. I en aquell moment fendeix l'aire un crit estenori: visca la llibertat! Com que ningú se l'esperava, ningú l'ha corejat, però el crit ha tingut el ressò del silenci i l'aprovatori i un estreniment general. El silenci, de vegades, diu molt més coses que un llarg parlament. Allò que diuen de l'eloqüència del silenci no sempre és un tòpic. Aquell visca, unànime en el fons del cor, ha estat el veritable comiat a una terra tràgica, la qual abandonem amb una mena de joia trista com aquell qui escapa d'una terra de mort no pot considerar-se encara del tot salvat, perquè la mort ronda també per aquest mar que ara el vaixell comença a solcar. Intento anar molt ràpid, intento en 5 minuts explicar-vos la vida de Blader després de Montpeller. A Mèxic va ser un exili molt més llarg. Si a Montpeller havien sigut 3 anys, del 39 al 42, a Mèxic va ser molt més llarg, del 42 al 61, però podríem dir que van passar molt menys coses. Si us comentava que a Montpeller Blader va estar en contacte amb aquesta gent tan important, en Rovira, en Fabra, en Pujols, en Riba. A Mèxic va quedar molt més aïllat dels principals cercles intel·lectuals catalans, que eren Joan Sales, Pere Calders, Lluís Ferran de Pol, Miquel i Vergés, tot i que també va tindre els seus amics i el seu cercle d'influències. Va ser Mèxic, en Artur Blader va publicar els seus primers llibres. L'any 44 va publicar La geografia espiritual de Catalunya, que portava un subtítol tan significatiu com Teories de Francesc Pujol, on se reflexa la influència de Pujol sobre ell, i era un llibre també en certa mesura escrit o treballat a Montpeller. I l'any 1953 va publicar un dels seus millors llibres, que era Benissanet, que era un llibre, podríem dir, de record i del seu poble, que al costat de Crònica del País Natal i de Gent de la Ribera d'Ebre podríem dir que és la trilogia que ell va dedicar al seu poble i a la seva comarca.
Però a Mèxic, tots aquells anys, tots aquells 19 anys d'exili, jo crec que es pot parlar del mite de Montpeller, perquè Montpeller realment va ser molt important. L'any 61 finalment va retornar a Catalunya, ell i la seva dona se van instal·lar a Tarragona i van també anar al seu poble, a Benissanet, periòdicament. A Catalunya on Artur Blader publica el gruix de la seva trentena de llibres. El primer llibre que publica a Catalunya és un llibre que diu Fer llibres i catalans, que és un llibre que parlava de la seva etapa a Montpeller, i va ser també, crec que va ser important perquè va ser també una de les primeres aportacions a la relació entre Catalunya i Occitània i al felibratge d'aquella època. L'any 65 també escriu un altre llibre, que era Montpeller català, que explica una mica els diferents anys, més a l'edat mitjana, que Montpeller va estar dins de l'òrbita catalana. Publica també altres llibres de la seva comarca. L'any 65 publica la contribució a la biografia de Mestre Fabra, que era aquell llibre que havien estat treballant també en Francesc Pujols. L'any 84 publica Antoni Rovira i Virgili al seu temps, tots aquests amb l'editorial Dalmau. Un dels seus, o el seu màxim editor, va ser Josep Fornas, que era també l'home de confiança de Tarradellas a l'interior, a Catalunya. Fornas li va publicar també el seu llibre sobre Pujols, aquell llibre que han fet tantes referències, que havien estat treballant. Finalment no va publicar l'any 67, molts anys més tard d'haver-lo escrit i d'haver-lo fet i refet, que es va titular Francesc Pujols per ell mateix. Va publicar també la Pompeu Fabra, biografia essencial. I va publicar també L'Exiliada, que era el ditari de l'exili, que era el ditari de l'any 39 i de l'any 40, que segurament, o almenys des del meu punt de vista, és la gran obra de l'exili català del segle XX, en aquest cas a França, a Occitània, a Montpeller. A partir de l'any 2007, a partir que es va fer el centenari del seu naixement i es va publicar les seves obres completes, també es va publicar la segona part de l'Exiliada, que aniria de l'any 41 a l'any 42. I per no allargar-me més, jo crec que va ser important, perquè després de molts anys va publicar molts d'aquests llibres que havia tractat a Montpeller. Deixeu-me també compartir les conclusions. Una de les conclusions de la conferència d'avui, com us deia, és que Montpeller va ser fonamental a la vida d'Artur Blader. Però no només d'Artur Blader, sinó, com us deia, sinó també d'aquest grup intel·lectual català. El mateix Francesc Pujols, en una carta que li va enviar a Artur Blader, li va confessar que Montpeller haurà estat la impressió suprema de la meva vida. Ja sabeu que ací va néixer el rei en Jaume, fundador de la nacionalitat imperial catalana. Ja sabeu que ací va venir Ramon Llull, portat pel comte rei, per tal de donar al món les bases de la ciència universal que jo he d'enllestir. A Montpeller, a Montpeller he assolit el cim de la filosofia. A Montpeller he donat a la ciència universal catalana el nom definitiu de pantologia. Finalment, desgraciadament, Francesc Pujols no va poder enllestir les bases d'aquesta ciència universal catalana, ciència universal, que havia començat Ramon Llull, i també ho reprodueix la famosa profecia que ell va dir que com que ell enllestiria aquesta ciència universal, vindria un dia que els catalans anirien pel món i s'ho trobaran tot pagat. I allà on vagin els pararan la taula i els pagaran la fonda. I ben mirat, més valdrà ser català que milionari, tot i que alguns, per modèstia, no diran que ho són i es faran passar per estrangers. Com que al final Pujol no va poder acabar la ciència universal, els catalans ara viatgen i ens tocava pagar, i era una persona molt enginyosa, i és una profecia que s'ha repetit també moltes vegades, més a tall de broma que seriosament, però també crec que és interessant rescatar-la. I bromes a part, i en plan més seriós, no jo, sinó gent que n'entén molt més que jo en cap de la literatura, ha reconegut a Artur Blader com un dels grans memorialistes de la literatura catalana del segle XX, al costat de figures tan importants com Josep Pla, com Josep Maria de Segarra o com Gaziel,
i també se'l considera un dels grans guitarristes d'esta literatura catalana del segle XX, al costat també de guitarristes tan importants com Gaziel, com Maurici Serrahima, com Fran Soldevila, com l'Anna Murià, que també està exiliada en Blader, a Mèxic, o com Maria Manent. Però jo també penso que al costat d'aquestes figures, Artur Blader encara avui és un dels grans escriptors catalans oblidats. Potser no tant a partir del centenari, a partir de la publicació de les obres completes, però encara avui, des del meu punt de vista, és un dels escriptors del segle XX català oblidats. Moltes vegades se l'ha reconegut com un escriptor de l'Ebre. Jo crec que va ser un escriptor de l'Ebre i de quina manera ho va ser, i se l'ha de reconèixer així, però també crec que se l'ha de reconèixer com un escriptor català i com un dels memorialistes de l'exili català del segle XX, i s'ha de reconèixer com un escriptor català en majúscules. Hem presentat també aquest llibre a diferents llocs, el vam presentar també en Carles Duarte, el president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts. Ell també és una persona molt més experta que jo i ell fins i tot va arribar a situar Artur Blader entre la millor literatura memorialística europea. És un gènere que al nostre país no té tanta tirada, però a països com França té molt més prestigi i segons ell la literatura de Blader l'hauria d'inserir en aquest context. Res més, espero no haver-me allargat més del compte. Moltes gràcies per escoltar-me.